Comencem un nou dia així, en Canal 9. El programa informatiu d'ací a les 9 se'n va a Alacant, on continua la polèmica. Tenim així a la nostra unitat mòbil un dels bombers que ha participat en el rescat. El Trencanous, música, contes, concursos i marxa per a xiquets i xiquetes. Eixe és el misteri d'avui divendres. Ara els toca a vostès, estimats concursants. Top 9 amb un dels millors grups valencians del moment. S'obria silenciosament a les seues esquenes. De punt a punt, anem en el partit de màxima rivalitat. València-Castelló. Home, si no crec el que estic dient, supos que no ho diria. Anem a reconduir la conversació. Vostès pensen... A les 5:23 de la matinada interrompem l'emissió amb una notícia urgent procedent de Bilbao. Canal 9, la ràdio que parla en valencià.